Bé, el dia de moment fantàstic, com el dia d'ahir de reflexió, eh? Després d'aquesta marató, jo diria, des de l'estiu passat, que vaig agafar el compromís d'encapçalar un nou projecte per la ciutat, que ha sigut una carrera que ha anat cada vegada de menys a més intensitat, lògicament fins a les 12 del divendres, ahir doncs un dia tranquil, en família, i avui també, i per tant molt tranquils, esperant que la participació sigui un èxit, i avaluant els resultats al vespre. Fa 4 anys, doncs, lògicament anava a les llistes de l'ANR, i era una sensació nova per mi, que venia doncs del món professional i de nou a la política, però evidentment encapçalar una llista encara té una sensació molt més especial, perquè lògicament doncs, la pressió és una mica millor, una mica més intensa. Bueno, mira, jo sóc apoderat i el que estic fent, no? He anat a diferents col·legis, ara vinc del Col·legi de Sant Miquel, ara he anat al Bujón, saludo a la gent, saludo els adversaris, i és això, no? Fer costat en els apoderats del meu partit i saludar els altres gent. I em diuen, escolta, sabia que pujaves parets escalant, però que escalaves faroles no ens ho pensàvem. Contenta perquè fa un bon dia, contenta perquè és la festa de la democràcia, però sí que vull aprofitar per reivindicar tota aquella gent que no pot votar el dia d'avui. Una d'elles és la nostra companya Marta Rovira, que fa 5 anys que no la deixen votar, i les altres persones són les persones immigrants que fa molts anys que viuen aquí, a mi em toca de pròpia pell, perquè el meu company a mi no em pot votar, fa molts anys que viu aquí i per tant hauríem de començar a canviar també aquestes lleis. Aprofitar a dir a la gent que aquests 27.510 persones que poden votar, que aprofitin el seu dret, que ells sí que ho poden fer i que ho converteixin en la festa de la democràcia. Bé, el dia fins al moment està anant bé. Jo he estat ja fent una mica de ruta pels diferents col·legis electorals, es veu que hi ha interès, en alguns col·legis ja hi havia cua abans que obrissin les portes. Realment doncs, és una satisfacció veure que la gent participa, perquè al capdavall tots els que ens postulem per governar la ciutat, amb tot l'esforç que hem anat fent en tots els mesos, ho estem fent esperant que la gent tingui aquesta oportunitat de manifestar la seva opinió. Que ara és el moment que totes aquelles coses que ens van dient durant la campanya, les coses que canviarien, que no estan contents, que no els acaba d'anar bé, que ara doncs, realment exerceixin aquest dret a vot i que siguin doncs, realment decisius amb el govern de la ciutat. Que després, almenys tothom tingui la consciència tranquil·la de dir jo vaig votar, vaig opinar, vaig triar la millor opció, cadascú segons la seva consciència, evidentment, però que almenys puguem contribuir a que la ciutat doncs, avanci democràticament i progressi en tots els àmbits que hi ha per millorar i per reconduir, que són bastants per el que hem anat trobant en aquests mesos de campanya. Doncs, bueno, de moment bé, molta gent votant. De fet, és, bueno, nosaltres el que ens agradaria és fer una crida a la participació, no? Perquè votem massa poc, diguéssim, i a vegades ja no ens en recordem que hi ha hagut no només l'1 d'octubre, que hi vam haver de posar el cos per poder votar i poder tothom va prendre consciència, no? però també doncs, el que ha costat, per exemple, que les dones puguem votar. Llavors, en dies com avui, reclamar el dret a vot i fer aquesta crida perquè tothom voti i recordar també tot el gran tant percent de població, en aquest cas a Vic també, no? Que o no se sent interpel·lada per tots els projectes polítics o directament no pot votar, que això el que fa en el fons és que hi hagi el 50% de la població adulta de la ciutat doncs, que directament no vota, no? I crec que s'havia de puntualitzar també en dies com avui. Bé, doncs, avui dia d'eleccions, un dia veritablement especial per mi, potser perquè aquí ja arriba, diguem-ne, el meu final com a alcaldessa i la ciutat decidirà un altre alcalde i una altra alcaldessa. Vol dir que demano, sobretot, com sempre ha fet la ciutat de Vic, que surti molta gent a votar, perquè és una decisió important decidir qui vols que et governi durant aquests 4 anys. Vol dir que gràcies per tot, gràcies per ser-hi sempre i, sobretot, Vic, demostrem que la democràcia i les urnes mai ens fan por. I avui, si és un dia especial per mi, és allò de
del cor partit, no? És a dir, una decisió que tenia molt clara que havia de plegar, però perquè era una decisió personal i tenia molt clar que són 8 anys, però evidentment avui també és un dia, diguem-ne, especial, que l'emoció, diguem-ne, que està a flor de pell, allò que diuen, eh? Veritablement per mi ha estat una etapa d'aquells honors més grans de la meva vida, però deixar-ho, evidentment, tot i que ho faig molt convençuda, s'ha de dir que avui també és un dia especial i emocionant.